Participo en el judici popular del cas Castor perquè és un exemple més de l'abús de poder cap als ciutadans, és a dir, aquests contractes que es fan entre governs i empreses en pro de que els rics siguin més rics i els pobres siguin més pobres, doncs són situacions que com a ciutadana dita dels pobres, no dels més pobres, però dels pobres, no m'agrada gens suportar. I estem en unes situacions tan bèsties i vivim unes situacions tan bèsties que fem alguna cosa o ens devoraran completament. Jo no tinc ganes que em devorin.